Comença a Empordà 5-7 Esports amb Dani Pagès. Resultats, entrevistes, informació. Entrevistes i resolució. Entrevistes i resolució. Entrevistes, informació. Resultats, entrevistes, informació. L'esport és diversió, il·lusió, treball en equip, però també és rivalitat. Se m'ha considerat una més dintre l'equip, tant pel meu equip com pel rival. Els sentiments i les emocions que experimento cada cop que jugo són molt intenses. L'esport és sense cap mena de dubte una forma de vida que m'han ajudat a ser la persona que sóc ara. És un estil de vida, ja que es basa en la superació i el dia a dia. A mi l'esport m'ha fet sentir que la unió fa la força. És la meva vida i la meva passió, m'han ensenyat a lluitar i a no rendir-me mai. La Diputació de Girona és la promoció i el foment de l'activitat física a les comarques gironines. Un, dos, tres, ja! Els centres esportius municipals ja estan a punt perquè tu no paris de fer esport. Preparats perquè en gaudeixis amb la màxima seguretat. La Diputació de Girona per a la promoció i el foment de l'activitat físico-esportiva i de l'esport. T'hi esperem. Des de Ràdio Vila-sacra, Dani Pagès i tot l'esport. Molt bon vespre, amics oients del 107 Empordà Esports. Comencem aquí una nova edició del nostre programa, la corresponent avui dilluns 19 d'abril del 2021. Quan passen 2 minuts i mig del punt horari de les 8 del vespre, nosaltres que comencem edició i ho farem parlant de la victòria del Peralada, també de l'empat de la Unió Esportiva Figueres. Sentirem pel que fa a la Unió Esportiva Figueres el tècnic Albert Moñino, que parlava en roda de premsa, i també el tècnic visitant Andrés González. Pel que fa a la victòria del Peralada, sentirem el seu tècnic Albert Carbó. També tindrem avui un temps pel voleibol. Parlarem amb el president del Club Voleibol Figueres, Jordi Jaume, i també parlarem amb la vicepresidenta del Club Vòlei Sant Pere Pescador, la Mireia Pont. I també repassarem els nostres resultats, que és el primer que farem a continuació. Per tant, doncs, entrem ja en matèria i ho farem, com sempre, anant a repassar els resultats de la jornada. Empordà 107 Esports amb Dani Pagès. Nosaltres, doncs, que posem ja fil a l'agulla i ho farem anant a repassar els resultats de la jornada. En aquesta ocasió tenim la Copa del Rei, que el Barça s'imposava 4-0 davant de l'Atlètic de Bilbao. Pel que fa a la segona divisió A d'aquest futbol espanyol, tenim els següents resultats pel que fa als equips catalans: Fuenlabrada 2, Sabadell 2 i Girona 3, Saragossa 3. Saragossa 0, perdó, Girona 3, Saragossa 0. Aquesta nit, a partir d'aquí una horeta, es disputa el partit entre l'Almeria i l'Espanyol. Bona jornada per aquest Girona, que ha aconseguit acostar-se als llocs de privilegi, als llocs que donen accés al play-off. A la classificació trobem l'Espanyol amb 70 punts, amb el partit pendent que té davant de l'Almeria, i el Girona el trobem amb 7è lloc, i 52 punts. A 4 només de Rayo Vallecano i Sporting, que ocupen la 6ª i la 5ª posició respectivament. Per tant, doncs, el Girona que s'acosta en aquest 6è lloc a poc a poc.
També, pel que fa a la part baixa, trobem el Sabadell en 21a posició, penúltima a la taula, amb 34 punts, a 4 punts del primer equip que se salvaria, que és l'Alcorcón en aquests moments. I ja, pel que fa a la propera jornada, serà la 35a en aquesta segona divisió. Trobem els següents encontres. Pel que fa als equips catalans, l'Espanyol davant de les Palmes, dissabte a 1:15 del vespre, i pel que fa al diumenge a les 2 de la tarda, trobem un Oviedo-Girona, desplaçament al Tartiere del Girona. I pel que fa al Sabadell, tancarà jornada dilluns a les 9 del vespre davant del segon classificat, Sabadell-Mallorca. Pel que fa a la segona divisió B, el seu grup 3C, es van disputar els següents partits: Nàstic de Tarragona 0, Eivissa 1, Andorra 0, Alcoià 0 i Barcelona B 3, Villarreal B 2. La propera jornada és la número ja 4 i hi haurà els següents enfrontaments: Villarreal B, Nàstic de Tarragona, Eivissa, Andorra i Alcoià, Barcelona B. Ara sí, la classificació, després de 3 jornades disputades, lidera l'Eivissa amb 46 punts. Amb 40 trobem el Barcelona, segon, amb 38 tercer l'Andorra, Nàstic de Tarragona 37, és quart, l'Alcoià és cinquè amb 33 i el Villarreal B sisè amb 29. Recordem que en aquests grups de 6 equips, els dos primers i el millor tercer de cada grup es classifiquen per disputar el playoff d'ascens a segona divisió A. Seguim baixant, repassant aquests grups de segona divisió B, i ho farem ja en el seu grup 3D. És el que conformen els següents equips, els següents resultats en aquesta jornada. Es va aplaçar per causes de Covid el Llagostera La Nucía. Els resultats que tenim: Lleida Esportiu 0, Atlètic Llevant 0 i el Cornellà 1, Hèrcules 2. Descansava en aquesta jornada el Badalona. La propera jornada serà ja la quarta en aquest grup 5D de segona divisió B. Descansarà el Cornellà i la resta d'encontres són els que disputaran l'Hèrcules Llagostera, la Nucía Lleida Esportiu i Llevant davant del Badalona. La classificació d'aquest grup 3D de segona divisió B és el que conformen el Cornellà amb 33 punts, l'Hèrcules 30, Lleida Esportiu 31, Badalona 31, Llagostera 29 i tancant Atlètic Llevant amb 26 i la Nucía amb 24 punts. I ja per finalitzar la segona divisió B, anirem a repassar el seu grup 5E. Són els equips que lluiten per evitar el descens de categoria a la tercera divisió. Un descens que aquesta temporada significaria baixar 2 categories de cop. Per tant, doncs, anem a repassar ja el que és aquest grup 5D, també, com no, a la tercera jornada del mateix, i tenim els següents marcadors. Trobem el Prat, l'Hospitalet 0, Azeneta 1. Va ser aplaçat l'Espanyol davant del Penya Deportiva i també trobem el Prat 1, València Mestalla 0 i Olot 1, Orihuela 3. Per tant, doncs, aquests són els resultats en aquesta tercera jornada. La propera serà ja la quarta i trobarem els següents encontres a disputar: Azeneta Espanyol B, també el Penya Deportiva davant de l'Olot, València Mestalla davant de l'Hospitalet i Orihuela davant del Prat. La classificació encapçalada pel Penya Deportiva amb 27 punts, també amb 27 trobem el Prat, l'Espanyol B el trobem amb 26, amb 25 trobem l'Hospitalet i l'Azeneta el trobem amb 24 punts, amb 24 punts també l'Olot, l'Orihuela
amb 21 i tancant el València Mestalla amb 13 punts. Baixem una nova categoria, ens situem a la tercera divisió, el seu grup 5C, jornada 2, amb els següents encontres disputats. Girona B 0, Europa 1, Cerdanyola del Vallès 1, Vilafranca 1 i Granollers 0, el Terrassa 3. La propera jornada, la tercera ja d'aquest grup 5C, serà la que disputaran el Vilafranca Granollers, l'Europa davant del Cerdanyola i el Terrassa Girona. Pel que fa a la classificació, després de dues jornades disputades, trobem encapçalant l'Europa en 50 punts, segon és el Terrassa amb 41, el Cerdanyola també en 41, Vilafranca també en 41 punts, cinquè és el Girona amb 40 i amb 33 punts trobem el Granollers. Seguint repassant aquests grups de tercera divisió, ens anirem ara a repassar el grup 3D d'aquesta tercera divisió, amb els següents encontres a la segona jornada. El Fundació Grama 1, Castelldefels 0. També trobem el Vilassar de Mar 3, Sant Cristòfol 3 i el Sant Andreu 0, en aquest cas Manresa 0. La propera jornada serà ja la tercera en aquest grup 5D de tercera divisió. Hi haurà els següents encontres: Castelldefels, Vilassar de Mar, també trobarem el Sant Cristòfol, Sant Andreu i el Manresa davant de la Fundació Esportiva Grama. La classificació, després de dues jornades disputades, encapçalada per Sant Andreu amb 35 punts, segon és el Sant Cristòfol amb 33, en 32 trobem Vilassar de Mar i Manresa amb 31, i la Fundació Esportiva Grama també compta amb 31 punts, i el Castelldefels tancant amb 28 punts. Anem a repassar ja l'últim grup d'aquesta tercera divisió, és el grup 3E d'aquesta tercera divisió, el grup dels equips que opten a salvar la categoria i lluiten, per tant, per la permanència. Jornada 2, també, amb els següents encontres disputats: Horta 1, Poble de Mafumet 1. També trobem el Peralada 2, Igualada 0, el Granoller, Banyoles 3, Muntanyesa 0, Figuera 0, Sant Feliuenc 0 i el Sants 0, Valls 0. La propera jornada, els dos equips tempordanesos que tenen desplaçaments llargs a Tarragona. Repassem els partits. Seran, pel que fa als equips de casa, Poble de Montfumet, Unió Esportiva, Figueres i Valls, Peralada. La resta d'encontres, Igualada, Banyoles i el Muntanyesa, Horta, a més del Sant Feliuenc Sants. Serà ja la tercera jornada. La classificació, en dues jornades disputades, trobem el Poble de Montfumet amb 30 punts, Peralada amb 29, Sant Feliuenc amb 26, Sants amb 25, i aquí començarien els equips ja que perdrien la categoria: Unió Esportiva Figueres amb 25 punts, Horta el trobem amb 19, Banyoles amb 18, el Valls amb 18 punts també, l'Igualada amb 16 i la Muntanyesa amb 13 punts. Per tant, doncs, el Figueres que està empatat amb el primer equip que se salvaria en aquests moments. I ja anirem a repassar la primera divisió catalana pel que fa al seu grup primer, on una setmana més ha començat ja la segona volta i l'equip de l'Escala que es manté ferm en el liderat. Els resultats d'aquesta desena jornada són els següents: Lloret 4, Tona 2, l'Escala 2, Bescanó 0, també trobem el Palamós 1, Manlleu 2 i la Jonquera 1, Fundació Esportiva Vic-Riu Primer 1. No descansava, sinó que s'ha ajornat per causes del Covid, el Vic i el Llagostera. La propera jornada serà ja la 11a d'aquest grup i serà la formada pels següents encontres: Bescanó, Lloret, Tona, Palamós. També trobem el Vic-Riu Primer, l'Escala, el Llagostera davant de la Jonquera, i el Manlleu davant del Vic. La classificació en 10 jornades disputades és
l'encapçalada per l'Escala amb 20 punts, segon és el Tona amb 17, tercer a Llagostera amb 16, en 15 punts trobem Lloret i Palamós, amb 14 el Manlleu, 13 punts pel Bescanó, Vic amb 10, Vic-Riu primer amb 8 i tancant la Jonquera amb un punt, que és el que va sumar en la jornada d'aquest passat cap de setmana. Nosaltres que ens anirem cap al torneig de segona catalana. Seguim baixant categories i el que farem ara serà anar-nos cap al torneig de segona catalana en la seva jornada 4, on trobem els següents resultats d'aquesta jornada. Can Gibert 0, Marc Adalam 0, el Torroella 2, Llançà 5 i l'Empuriar Brava Castelló 5, Begú 1. La propera jornada que hi haurà ja serà la cinquena, els següents enfrontaments, Marc Adalam Empuriar Brava Castelló, Llançà davant del Can Gibert i Begú Torroella. La classificació després de 4 jornades disputades encapçalada pel Can Gibert amb 10 punts, segon és l'Empuriar Brava Castelló amb 9, tercer el Llançà amb 9, la Marc Adalam que és en aquest cas quart amb 5 punts, el Torroella el trobem cinquè amb un punt i encara sense puntuar el Begú tancant aquesta classificació. Anem a repassar ja la tercera catalana, en aquest cas el seu grup 16, on trobem els següents resultats en aquesta nova jornada. És la jornada ja número 12 d'aquesta categoria amb els següents encontres disputats. Borrassà 2, Bisbalenc 4. Trobem també la Jonquera 2, Bàscara 4, el Pals Atlètic 1, Base Roses 0, també trobem el Roses City 1, Roses 2, l'Empuria Brava B 2, Portbou 5, el Vilamalla 3, Bellcaire 2, el Verges 2, Cistella 4 i dos resultats ja per tancar són el Navata 0, Sant Pere Pescador 1 i finalment el Cadaqués 1, Vilamalla 2. Aquests són els resultats en aquesta, com dèiem, dotzena jornada ja. Pel que fa a la jornada pròxima, serà la tretzena en aquest grup 16 de tercera catalana amb els següents encontres a disputar. Base Roses, Borrassà, també trobem el Cistella, Rosa City, el Portbou, la Jonquera B, també trobem el Vilamalla, Pals, el Viladamat davant de l'Empuria Brava B, el Bellcaire, Bàscara, Roses davant del Navata, el Bisbalenc davant del Verges i per tancar la jornada el Sant Pere Pescador davant del Cadaqués. Aquests són els enfrontaments de la propera jornada, serà ja la tretzena d'aquesta categoria. La classificació encapçalada una setmana més pel Bisbalenc amb 21 punts, segon és el Roses 19, tercer el Viladamat amb 18, el Sant Pere Pescador compta amb 15 punts, el Portbou també amb 13, en aquest cas amb un partit menys, Bàscara amb 13 punts, Base Roses el trobem amb 9 punts, en Vilamalla també amb 9 punts, igual que el Roses City. Amb 8 trobem la Jonquera B, amb 7 trobem el Borrassà, amb 6 el Cistella, 6 també pel Verges, i tancant Cadaqués amb 5 i Bellcaire amb 5 punts. Per sota tenim encara més equips, són el Navata, el Pals amb 4 punts, l'Empuria Brava amb 3 i el Navata, ara sí, encara sense puntuar. I ja per anar tancant els resultats d'aquestes categories regionals, anem a repassar els resultats a la quarta catalana en el seu grup 30, amb els següents enfrontaments en aquesta jornada. El Base Roses B 6, Siurana 2, també trobem el Fortià 0, Vilafant 3, l'Esplais 1, l'Armentera 1, l'Escala 3, Cabanes 1, descansava en aquesta jornada el Sant Pere B, també trobem l'Alt Empordà Vilajuïga 3, Sant Miquel de Fluvià 1 i dos resultats per tancar,
l'Espolla 2, Agullana 6 i els Salvatans 1, Sant Llorenç de la Muga 3. La propera jornada en aquest grup 30 de quarta catalana serà ja la dotzena i trobem els següents encontres a disputar. Seran els següents: l'Armentera, Salvatans, el Sant Pere B, Espolla. Descansaran aquesta jornada el Cabanes, l'Agullana Base, Roses B. També trobem el Sant Llorenç de la Muga davant de l'Alt Empordà, Vilajuïga, el Vilafant, que s'enfrontarà a les Plais, i dos partits per tancar jornada: Siurana, Fortià i Sant Miquel de Fluvià, l'Escala B. La classificació, després d'11 jornades disputades, encapçalada una setmana més per l'Alt Empordà, Vilajuïga, amb 15 punts en aquesta ocasió. Trobem amb 12 punts el Sant Llorenç de la Muga, les Plais amb 11, Sant Miquel de Fluvià amb 10, també amb 10 punts l'Armentera, l'Escala B amb 8, també 8 punts per l'Agullana, 7 punts pel Sant Pere Pescador B, també 7 pel Cabanes i el Fortià. El Base Roses B el trobem amb 6 punts, l'Espolla amb 5, Vilafant amb 4 punts, igual que el Siurana, i tancant el Salvatans amb un punt a la classificació. Deixem ja el món del futbol de les categories regionals i anem a repassar ja el futbol femení. Canviem ja de registre i anem a repassar a continuació els resultats en el món del futbol femení, perquè fa en primera catalana femenina el Figueres 6, Montcada 0. Les noies d'aquí inclusat que aconseguien una golejada bona davant del Montcada. I la setmana que ve s'enfrontaran al líder de la classificació, el puntenc de l'entrenador santperenc Joan Pont. Anem a repassar ja la segona catalana femenina en el seu grup 5, on trobem dos resultats pels equips de casa. Vilafant 1, Oarbic 2 i l'Armentera 0, Cornellà de Terri a 3. Anem repassant més resultats d'aquest món del futbol femení i ho farem en la segona divisió juvenil femenina, segona divisió juvenina, grup 5, on trobem els següents resultats de la jornada 10. En aquest cas, una derrota del Cabanes. Cabanes 0, Unió Esportiva Olot 3. I pel que fa al partit del Figueres, era aplaçat a l'encontre que s'havia de disputar davant del Calaguidó. Seguim repassant més resultats ja. Segona divisió infantil en el seu grup 8. També trobem dos resultats. Cabanes 10, en aquest cas Porqueres 0 i Figueres 0, Vall d'en Bas 1. I ja per anar tancant els resultats del futbol femení, també segona divisió infantil femenina en el seu grup 8, 9, perdó, jornada 10, trobem el resultat de Cabanes 6, Cornellà de Terri B3. Per tant, doncs, aquests són els resultats pel que fa al món del futbol femení. En futbol sala trobem un resultat també: el futbol sala Vilafant 3, futbol sala Riudellots 3. La setmana que ve els nois del futbol sala Vilafant viatjaran en un nou derbi i ho faran davant del futbol sala Lloret. Per tant, doncs, aquests són els resultats. Nosaltres que... Doncs una vegada repassat el món del futbol femení, nosaltres el que farem serà anar a centrar-nos en el poliesportiu. Comencem repassant els resultats del hockey Figueres. Un hockey Figueres que aquest cap de setmana els seus equips han tingut els següents resultats. Hockey Petitona davant del juvenil A, 1-2. El Benjamí s'enfrontava al Club Hockey Palafrugell B i va aconseguir una victòria per 2-1. Victòria també 11-4 de l'infantil A davant del Xum. El tercera catalana, que s'enfrontava al Club Hockey Farners i aconseguia una victòria de 3-1. I pel que fa al juvenil B, s'enfrontava també al Xum B i aconseguia un empat 3-3. Pel que fa als dos últims resultats, l'Alaví B s'enfrontava al Club Hockey Palafrugell B i perdia per 1-4. I finalment
l'infantil B s'enfrontava al Club Hoquei Salà i perdia per 1-7. Aquests són els resultats pel que fa als equips del Club Hoquei Figueres. També tenim les diferents classificacions del club. Pel que fa a l'Alaví B, es troba en 8a posició del seu grup i compta, en 4a posició del seu grup i compta en 4 punts. Més classificacions, el Benjamí lidera el seu grup amb 3 punts i el Prebenjamí també és líder del seu grup amb 4 punts en aquesta ocasió. Pel que fa a la tercera catalana, es troba en 4 lloc a la classificació i compta amb 6 punts. Seguim repassant classificacions d'aquest Club Hoquei Figueres. El juvenil A és segon a la classificació amb un total de 13 punts. El líder en té 18. I pel que fa al juvenil B, el trobem quart a la classificació amb 10 punts. Ja per anar tancant, l'infantil A és segon amb 12 punts i ara sí, l'infantil B el trobem en 8è lloc de la classificació amb 3 punts. Doncs aquests són totes les classificacions i resultats pel que fa al Club Hoquei Figueres. Aquesta setmana també incorporem més resultats i són els del vòlei Sant Pere. Pel que fa a l'Alaví Groc, guanyava 3-0 al Club Voleibol Figueres Blau. Pel que fa també a la Vi Negra, s'imposava el Club Voleibol Figueres Lila per 3-0. L'infantil guanyava 3-1 al Club Voleibol Olot B. I ja per anar repassant més resultats, el Club Voleibol Sant Pere, l'Escola Pia d'Olot perdia davant del Cadet B 1-3 i el juvenil s'imposava per 3-0 també davant de l'Escola Pia d'Olot. I pel que fa als veterans mixta, que perdien 0-4 davant el Caçà de la Selva, i els dos equips sènior, el sènior masculí, que perdia per 1-3-0, en aquest cas, davant del Club Voleibol Barberà B. Pel que fa al sènior femení, que guanyava davant del Vilafranca Verd per 1-3. Perdó, perdia davant del Vilafranca Verd 1-3 les noies del sènior femení del Club Voleibol Sant Pere. Pel que fa, amb aquests resultats del Club Voleibol Sant Pere, anem a posar al punt i final els nostres resultats. I el que farem a continuació serà ja anar a desgranar els diferents temes del nostre programa d'avui. Tot l'esport de la comarca amb Dani Pagès. Doncs després de repassar els resultats de la jornada, el que farem a continuació serà anar a parlar de la tercera divisió, una tercera divisió on el Figueres empatava ahir a la tarda 0-0 a l'estadi de Vilatenim davant del Sant Feliu, en un partit molt igualat en què cap dels dos equips es va poder imposar. El Figueres, que jugava amb Andrés a la porteria, Pol Terreny substituït per Granero al minut 40, Gabri Vidal, substituït per Treviño al minut 46, Pol Bastides, Ayala, Pol Gómez, Jorge Torres, també ho feia Coto, Usman, Pepo Soler, substituït per Valverde al 74, i Ivan Vidal, substituït per Medina també al minut 74. Va ser un encontre on cap dels dos conjunts va poder imposar-se en el contrincant, i després d'aquest empat, la Unió Esportiva Figueres, que es queda amb 25 punts a la classificació, a tan sols un punt del seu rival d'ahir i de la salvació. Per tant, doncs, aquesta Unió Esportiva Figueres, que encara té totes les opcions intactes de salvar la categoria. El que farem ara serà escoltar el que comentava l'Albert Moñino en roda de premsa, i també a continuació sentirem el tècnic visitant Andrés González. En primer lloc sentim les paraules d'Albert Moñino.
partit de rol nostre sabíem que es podia penalitzar molt. Crec que ho hem intentat. Estic content perquè defensivament hem estat sòlids, sí que ells han tingut alguna cosa clara, però en línies generals ens hem sentit còmodes defensant i bueno, hem intentat després més al tram final, no?, arriscar una mica amb els canvis, aviam si ens podíem donar més profunditat i més arribada, que ens costava perquè els tres centrals allà posats és complicat. I al final, evidentment volíem guanyar, s'ha escomanat a tres, però bueno, vist com anava el partit, considero jo que el resultat és així. Venim de la victòria de l'altre dia, avui sumem un punt, jo entenc que l'objectiu és fer-lo bo aquesta setmana que ve, no? Sí, està clar, la victòria baix em va donar una mica de tranquil·litat per afrontar aquest partit. Evidentment hauria anat molt millor guanyar, perquè la lliga és curta i s'ha d'anar per feina. Però bueno, ara tocarà anar a la Pobla, un altre partit molt dur, amb un gran rival. Ja plantejarem el partit per portar els nostres punts allà, sabent on anem, amb l'equip que tenen ells, però cada partit l'afrontem amb les ganes i amb la mentalitat de guanyar. Això és, doncs, el que comentava en roda de premsa el tècnic, el segon entrenador d'aquesta Unió Esportiva Figueres, Albert Moñino. Sentirem també el que comentava el tècnic visitant, Andrés González, satisfet també per l'empat, però que pensava que qui havia fet més per guanyar era el seu equip. Anem a escoltar les paraules d'Andrés González. Jo crec que, sobretot, el que ha dit el camp és respecte, no? Per part dels dos equips, que ha estat bastant igualat. Venir a camps com el vostre, per nosaltres, sempre és complicat, per les emocions que té, no? És bastant, bueno, és significativament veritat que la mitjana de la categoria. A més, la qualitat que té l'equip, doncs sí que és veritat que jo no sé dir coses dolentes del Figuera, dels jugadors, sinó al contrari, no? Però jo crec que jo estic molt content, jo crec que el partit ha estat igualat, però que si algú ha estat més a prop de marcar i de poder guanyar, més que hem estat nosaltres, no? Però ara, futbol, si la pilota no entra, doncs és aquest el que hi ha. O sigui que, bueno, satisfet i resultat relativament just. Heu tingut el pal de Carlos, si no m'equivoco. Sí. No sé si potser, més enllà d'aquesta oportunitat i alguna més, si ha faltat un pèl més d'insistència en alguns trams de partit. No hem fet 17 arribades, sinó en marcar. O sigui, hem fet poques arribades, però jo crec que hem fet alguna situació de perill relatiu més que el Figueres. No? Sí que ha faltat, però ja et dic, també les forces estan com estan. Aquest any és un any també més complicat, jo crec que bueno, tots ho estem patint. Hi ha jocs on els visitants aquests arriben i molesten més i es queden, i en d'altres jocs tens una mica més de sort i no passa tant. Nosaltres aquest any està sent un autèntic partit i avui és un clar exemple, perquè hem tingut dos jugadors que s'han lesionat en el partit, han fet dos canvis de joc i a més els dos tenen mala pinta, que no serà cosa d'una setmana o dues. I això, evidentment, fa, suposo que el cap dels jugadors, vulguis que no, evidentment, influeix, no? Nosaltres volíem guanyar, està clar, amb certes estratègies, està clar, i certes intencions, però sí que és veritat que aquest respecte ha cercat primat. Empordà 107 Esports amb Dani Pagès. Continuem i ho fem ara parlant del Peralada. Un Peralada que va fer ahir un pas de gegant per mantenir-se a la tercera divisió després de derrotar per 2-0 a l'Igualada, que era el seu rival d'ahir, en un partit on els homes d'Albert Carbó van demostrar que estan en un bon estat de forma. El Peralada va presentar la següent alineació, formada per Aroca en porteria, Carles Puig, substituït per Moritalà al minut 88, Sergi Romero, Micaló, també va jugar Roger Conill, substituït per Josu al 55, Coro, Eric Vilanova, també va jugar Ricci, Senyu, que va ser substituït per Aleix Cavall al minut 88, Arnau Ortiz i Adrià Casanova,
que va ser substituït per Biel al minut 82 de partit. La primera meitat va acabar amb el resultat de 0-0 al marcador i a la segona, al minut 65, Senyu feia el 1-0. Per la seva part, Josu Corrais marcava el 2-0 i deixava els 3 punts al Municipal de Peralada. Després d'aquesta victòria, el Peralada, doncs, que arriba als 29 punts i en té 5 ja d'avantatge sobre el primer equip que baixaria. Per tant, doncs, que tenen els homes d'Albert Carbó un bon coixí de punts. Nosaltres el que farem a continuació serà anar a parlar precisament amb el tècnic d'aquest Peralada, el qual ja tenim a l'altre costat de fil telefònic. Albert, molt bon vespre. Hola, bon vespre, Dani. Bé, ahir un partit en què la primera part va ser bastant igualada, vau anar de més a menys, i a la segona meitat dos gols i una victòria importantíssima, no? Sí, així és. Tal com dius, doncs vam començar el partit molt bé, ja al minut 1 tenim la primera ocasió, i bé, després, bueno, certes imprecisions, no acabem d'estar còmodes sobre el terreny de joc, amb el nostre futbol, sobretot amb el domini de la pilota, i bé, va, arribem al descans amb el 0-0, i a partir de llavors, de la segona part, sabíem que havíem de demostrar el nivell que veníem mostrant a casa en els últims partits, i així vam intentar-ho fer, i bé, l'encert va estar al nostre favor i vam poder quedar-nos els 3 punts aquí a casa. 3 punts que, si més no, donen molta més tranquil·litat de la que ja teníeu, no? 29 punts, 5 de diferència del primer equip que baixaria en aquests moments, per tant, doncs, un bon coixí, no? Sí, nosaltres, bueno, des del moment en què ens toca viure la fase de permanència, doncs ja ens posem a treballar per intentar salvar l'equip el més aviat possible. Volem sumar de 3 en 3 en tots els partits, sigui com a local, sigui com a visitant, i que no ens entri les últimes jornades amb les opcions de poder baixar de categoria. Mm. Estem treballant més que mai per intentar sumar de 3 en 3 i bé, si ens podem salvar la jornada 6, no volem fer la jornada 10. La victòria d'ahir encara fa més bo el punt aconseguit el passat diumenge al camp de la Muntanyesa, no? Sí, el partit de la Muntanyesa, la veritat que considero que vam fer molt bon partit. Vam tenir diverses ocasions. A la primera part podíem haver marxat amb 0-3 a favor, però bé, la segona part se'ns va posar en contra i a partir d'aquí, doncs, l'equip va tenir molt bona reacció i vam aconseguir els últims 5 minuts, doncs, esgarrapar un punt, que la veritat que és un camp molt difícil i on l'afició i els jugadors, bueno, apreten moltíssim. I bueno, sabíem que aquest cap de setmana com a locals havíem de guanyar com fos per fer valuós, doncs, el punt que vam aconseguir la setmana passada. I això que no para, la setmana que ve un partit, un dels desplaçaments més llargs, com és el Camp del Valls. Com preveus l'encontre? Doncs mira, ara des d'avui ens posarem a mirar el Valls. Ha sigut un rival, bueno, que està a l'altre grup i no el tenim controlat. Però bé, ara ahir vam acabar amb l'Igualada i des d'avui ens posem a treballar amb el Valls. Està clar que com tots els partits de la categoria serà complicat, però bé, nosaltres amb les nostres armes intentarem anar a Valls per intentar sumar 3 i fer encara més coixí. Ja per acabar, ahir va debutar un noi del filial, l'Aleix Cavall. Com el vas veure sobre el camp? Bé, l'Aleix és un jugador, doncs, que s'ha format aquí a la base del club i és un nano que porta treballant l'any, bueno, ha estat en dinàmica primer equip des del primer dia de pretemporada, i el nano està creixent, està treballant i bé, es mereixia l'oportunitat i tant de bo que en tingui moltes més. Doncs Albert Carbó, míster de Peralada, moltes gràcies per atendre'ns, molta sort i esperem que pugueu tornar de Valls també amb una bona victòria. Perfecte, moltes gràcies, Dani. Empordà 107 Esports amb Dani Pagès. Deixem ja el món del futbol i el que farem ara
Seran a parlar del voleibol, un esport doncs, que aquí a la comarca hi ha dos clubs bàsicament que són referents, és el Club Voleibol Figueres i el Club Vòlei Sant Pere Pescador. Per parlar d'aquest esport parlarem en primer lloc amb el president del Club Voleibol Figueres, en Jordi Jaume. També parlarem amb la responsable del Club Voleibol Sant Pere Pescador. Ella és la Mireia Pont. Per tant, doncs, anem a sentir-los a tots dos, que és el que ens comentaven els micròfons del 107 Empordà Esports. L'entrevista. Empordà Esports. Hola, bona tarda. Bé, un Voleibol Figueres que... volíem parlar una mica avui del club per saber com està en aquests moments, després d'un any de pandèmia, com esteu en competició, quants equips teniu, una mica sobre l'estat de salut del club. Explica'ns una mica, Jordi. Bueno, a veure, bueno, com tots sabem, estem en una època bastant difícil, és complicat. Jo crec que la temporada passada es va fer molt de mal, perquè també va acabar el mes de acabar el març, com tot, es va tenir que parar. Llavors va trencar sobretot moltes jugadores que anaven progressant, a poc a poc els hi va trencar la progressió, vulguis o no. I bueno, per sort vam tenir, no ens va plegar molta gent. Llavors vam continuar aquest any, pues, bàsicament amb la mateixa gent que teníem l'any passat, mateixos entrenadors, i començant amb moltes ganes i molta il·lusió, no? Però, esclar, està la cosa molt complicada, pues, perquè també el tema de la pandèmia, vulguis o no, molts mesos parats, vam tenir que parar l'octubre, em sembla que era que vam tenir que parar octubre i novembre, es va tenir que parar el gener i febrer. És difícil, molt difícil, perquè començar i parar és complicat. És complicat perquè vulguis no trencar una mica la dinàmica de grup i la dinàmica dels equips que tenim, no? Sobretot les més petites o les més joves que estan aprenent i tal, els hi trenca una mica el que és el seu rendiment. Però bueno, de moment, ja dic, mantenim els mateixos equips de l'any passat. Actualment tenim nou equips, tenim, estem competint, dos equips competeixen a nivell de Catalunya dintre de la Federació Catalana de Voleibol i després altres set també estan competint per categoria provincial. L'organitza el Consell Comarcal, bueno, el Consell Provincial del Gironès, no? Comentes nou equips, dos dels quals estan a la Federació Catalana de Voleibol. Quines categories els teniu? Nosaltres tenim ara aquest, sí, cadet i juvenil. Mm-hmm. Cadet i juvenil, tercera catalana, és el que tenim ara mateix en categoria federada, no? Mm-hmm. I en la resta... Digues. Digues la resta, doncs, bueno, llavors tenim totes les escales d'equips, diguéssim, a la... Tenim equips alevins, tenim quatre equips alevins, tenim dos equips infantils, un equip cadet, també un equip cadet escolar, i un juvenil mixt escolar. Això també és una altra cosa, que estem intentant trobar nois que juguin a voleibol. Aquest any sembla que ens estan vinguent força, fins ara costava una mica, però fins ara estem trobant, aquest any sembla, dintre de lo dolent, lo bo, és que està vinguent bastants nois i la idea que ara és a la temporada que ve és mirar de fer un doblar els equips federats, o sigui, intentar tenir quatre equips federats i un d'ells masculí, i després pues, intentar també fer algun mixte més, que la majoria que ens vagi sortint nois, pues, intentar fer mixtes i la resta pues, tal com tenim ara, no? Fins ara, vull dir. El que tu comentes, el fet de doblar aquests equips federats, es veu factible a hores d'ara? Creus que serà possible? A veure, a hores d'ara sempre és complicat, però jo crec que sí, vull dir, crec que sí, perquè hem fet una mica, nosaltres tenim el nostre Instagram, que hem fet bastanta publicitat, llavors, bueno, ens han vingut bastants nois, l'idea de també que
amb edat juvenil. L'any que ve moltes faran el pas, de jugadores que tenim actualment al club, faran el pas a ser juvenils. Juvenils és les que podem dir més o menys per guiar-nos una mica per les edats, les que farien, diguéssim, primer i segon de batxillerat, pues serien l'edat juvenil. Llavors hi ha moltes noies que l'any que ve faran juvenil, per tant podrem tenir més equip. A més de l'equip juvenil que tenim aquest any i de l'equip cadet, pues amb la quantitat de juvenils podem tenir un altre juvenil, i l'idea de tenir un juvenil però masculí, que competeixi també una lliga a nivell de Catalunya, però només, diguéssim, nois cares a la, això cares, diguéssim, a la temporada que ve, que també sembla, toquem fusta, que les coses millorin una mica i també puguem tenir, diguéssim, una competició més seguida i no tantes parades, no? Que seria molt interessant. Però... Pel que fa a nivell d'instal·lacions, com esteu d'instal·lacions? Pues molt malament. Estem malament a Figueres. Desgràcia, ja no hi ha pavellons, només tenim els dos que hi ha de sempre. L'últim és construït, em sembla, fa des de l'any 91. Llavors estem parlant 30 anys, el més nou, i llavors hi ha l'altre del més vell. I bueno, amb la quantitat de gent, estem parlant d'una ciutat de 45.000 habitants, amb la quantitat de clubs que són, perquè hem de comptar la quantitat de clubs. Hi ha bàsquet, hi ha hockey sobre patins, hi ha voleibol, hi ha patinatges, vull dir, hi ha un fotiner d'esports que, clar, necessiten pavelló, i cada vegada l'avantatge, que això és bo també, no? Cada vegada la mainada volen fer més esport, i més amb aquesta situació que estem, que hi ha hagut molta mainada que s'ha tingut que estar a casa molts dies i t'has trobat, potser anys anteriors ja te passava que tenies que dir que no, això és el greu, no? Que tens que, a vegades tens que dir que no perquè no pots perquè no tens pistes per entrenar, no tens lloc per entrenar, i per tant has de dir gent i has de dir que no. Doncs ara, amb tot això encara te trobes, ara és aquest any que hem començat, degut a que molta gent, suposo, ha estat sense poder moure's gaire i una cosa i l'altra, pues, bueno, notava molta gent que també ens tenia ganes de fer esport i així, i bueno, això t'obliga a dir molta gent que no, i llavors, clar, quedes, és una llàstima perquè el club no podem créixer, vull dir, no podem créixer, vull dir, home, això que t'estic dient, la idea d'aquesta de fer els equips l'any passat és comptant també, bueno, cares a l'any que ve, perdó, és comptant també que, bueno, hi haurà alguns equips aquest any que passaran d'edat, o sigui, que podràs tenir la seva pista, entreno, pensada ja per a altres equips la temporada que ve. Però si tu d'aquí traguessis nous equips i volguessis noves pistes, això seria molt difícil, seria impossible, pues, ja t'ho dic, perquè no hi ha espai, no hi ha espai, perquè no tenim pavellons, no, ja ens falta molt de lloc. I bueno, la cosa està complicada per tots els clubs, està complicada per tots. Com us ho feu? A nivell d'entrenaments, competició, competiu al pavelló vell, al pavelló nou? Explica'ns una mica. Bueno, nosaltres estem entrenant en el poliesportiu, que és el pavelló més nou, diguem-ho d'aquesta manera, i bueno, fem allà els entrenaments i fem els partits en allà, fem els entrenaments i partits en el poliesportiu. De moment, les hores que tenim, bueno, ja està, de moment... Per el que tenim ara actualment, bueno, podríem demanar més, però bueno, de moment ja estem amb el que estem fent actualment. Estem entrenant ara aquí en el poliesportiu. No, bé, perquè el problema del voleibol, clar, el bàsquet, per exemple, pots fer molt a pista exterior, diguéssim, no? Perquè és evident que igual és lògic, no? Botes la pilota, tu no t'has pas de tirar per terra per jugar a bàsquet, sinó que botes la pilota, pots tirar, pots tenir més... diguem-ho així, més facilitats, no? En canvi, el voleibol, evidentment, que per això les noies porten les genolleres, és un continu de moviment per agafar una pilota, doncs les nenes s'han de tirar per terra. Si llavors necessiten entrenar amb un parquet de fusta, com a mínim, que si tiren per terra no es deixin les cames, no? Llavors, evidentment, tens que entrenar amb un poliesportiu, amb un pavelló, que tingui una mica de... que encara ho agreuja tot més, clar. Sembla ser que hi ha un projecte per construir un tercer pavelló. Suposo que això arreglaria molts d'aquests problemes, no? Sí,
en part els arreglaria, en part, tal com està ara, perquè en part jo crec que els arreglaria, a veure si es pot, i que puguin fer-ho el més aviat possible, i, bueno, i es pot construir el nou pavelló, i així a tots els clubs pues, ens pot facilitar una mica més la cosa, sí. Mm-hmm. Doncs Jordi, Jaume, de veritat moltes gràcies per atendre'ns, molta sort de cares al futur, esperem doncs, que es puguin complir els objectius aquests de poder aconseguir doblar els equips federats i doncs, saludit, moltes gràcies per atendre'ns i molt bon vespre. Vale, moltes gràcies. Doncs això és el que ens comentava el president del Club Vòlei Figueres, en Jordi Jaume, entre el més destacat, que tenen dos equips en competició femenins, un de juvenil i un de cadet, i intentaran, de cares a l'any que ve, doblar aquests equips. Nosaltres, que volem seguir parlant de voleibol, i el que farem ara serà anar a sentir la responsable del Club Vòlei Sant Pere Pescador, ella és la Mireia Pont. L'entrevista. Empordà Esports. Hola, bon vespre. Bé, un club, el Club Vòlei Sant Pere, que no sé com està en aquests moments en què tenim la pandèmia des de fa un any. Explica'ns una mica com està l'estat de salut del club en aquests moments. Bueno, a veure, el club, just abans de la pandèmia, doncs la veritat és que estava molt bé. Teníem equips de totes les categories i, bueno, tret dels perons aquests que hem hagut de fer de les confinades, doncs la veritat és que està molt bé. Uh-huh. Les parades de competició han fet que perdeixo jugadores, sou les mateixes. Quin nombre teniu actualment de jugadores? Aviam, en tot el club ara tenim un centenar de jugadors aproximat, eh? Mm. Perquè el fet aquest del confinament, algunes nenes que havien començat aquesta temporada, per la falta de nivell, el no poder entrenar regularment i així, ha fet que algunes hagin anat plegant, eh? Unes 5 o 6 han plegat. També hem hagut de reorganitzar els horaris pel tema del toc de queda. Llavors la gent doncs, poder tenir altres activitats i llavors no s'han pogut combinar i ha fet que, bueno, que hagin deixat el vòlei temporalment fins que tornem a la normalitat. Però bueno, tot i així seguim amb un equip per categoria i bueno, tret dels alevins que tenim més d'un equip, però la veritat és que bé. Ens ha afectat i no ens ha afectat. Ens ha afectat a nivell esportiu, a nivell anímic poder, però a nivell de club i de jugadors i així, bueno, molt poquet. Actualment els equips que teniu, els teniu tots federats a la Federació de Vòlei o en teniu algun que fa la Lliga del Consell? Explica'ns una mica, Mireia. Mira, tenim un Benjamí que està en el Consell Esportiu i dos equips alevins que estan en el Consell Esportiu. Després també tenim pre-benjamines, que la competició normal que feien eren trobades un cop o dos cops al mes, que es trobaven diversos equips de la comarca, i feien una trobada, que ara amb la pandèmia no es pot fer, perquè seria massa acumulació de gent en un mateix espai i és impossible. Llavors això està parat, però si no també aquestes s'inclourien a dins del Consell Esportiu. A partir d'infantil, cadet, juvenil i sènior, que tenim sènior femení i un de masculí, aquests equips estan a la Federació Catalana de Voleibol. Mm. I després tenim l'equip de veterans, que bueno, tenim un equip mixte i un equip femení, entrenen tots alhora i tots, bueno, tots junts, però tenen les dues competicions, el que passa és que ara que han tornat a poder jugar, només estan jugant l'equip mixte, però bueno, aquests tenen una competició que s'han organitzat entre diversos clubs i bueno, no és ni federada ni del Consell, s'ho organitzen ells i ja està. Mm-hmm. I aquests serien tots els equips que tenim. M'has comentat dos equips sèniors, femení i masculí. Com estan a nivell classificatori, a nivell competitiu? Explica'ns com els teniu. Bueno, tots dos equips estan jugant a segona catalana. Val? Pel que fa al sènior femení,
és la segona màxima categoria, perquè hi ha primera, segona, tercera i quarta, i pel que fa al masculí està a l'última categoria, perquè a més hi ha dues categories, hi ha primera i segona, ¿vale? Mm-hmm. El sènior masculí la temporada anterior estaven a primera catalana, i el no haver-hi ascensos ni descensos per la pandèmia, en teoria aquesta temporada havien de jugar també a primera catalana. Què va passar? Que alguns jugadors van plegar, n'han començat de nous que potser no tenen el nivell, i vam decidir entre els entrenadors i el club que el més adequat era que renunciéssim a la categoria per poder agafar nivell i conjunt d'equip, i en aquests moments estan jugant la fase d'ascens, ¿vale? El masculí. Uh-huh. Estan jugant la fase d'ascens que acabarà la primera setmana de juny, i després es juga la fase final el cap de setmana del 12-13 de juny. Pel que fa al femení, també està a la fase d'ascens, està a la segona catalana, i bueno, també estem a la fase d'ascens, i el calendari és el mateix que el masculí. El cap de setmana del 12-13 de juny es juguen les fases finals, i els que queden primers, perquè hi ha diversos grups, els que queden primers de cada grup doncs són els que pugen de categoria. Mm-hmm. És una mica complicat perquè l'any passat, pel que fa al sènior, hi van haver ascensos, però no hi van haver descensos. Llavors aquest any hi ha menys places per pujar de categoria. Tant en un com a l'altre són dues places, que normalment eren quatre. Mm-hmm. Val? Llavors, bueno, ara s'està fent una lligueta, que hi ha dos grups de 8, i els que quedin 6 primers, que és molt, els 6 primers de cada grup, seran els que jugaran aquest cap de setmana del 12-13 de juny, la fase final. Molt bé. Fa just 10 anys es fundava el club. Fent una mica la vista enrere, com han evolucionat aquests 10 anys pel que fa al Club Voli Sant Pere? Bueno, la veritat és que hem anat creixent, sobretot el que volíem era... Perquè, clar, quan vam començar, el primer que es va crear va ser un equip sènior femení. I després, com que era el primer any que es creava el club, doncs estàvem a l'expectativa de veure les nenes, si s'engrescaven, quants equips hi hauria, i bueno, vam començar amb quatre equips base, de la Vines cap avall. I bueno, a mesura que anàvem passant els anys, aquestes de la Vines, n'hi ha moltes que encara hi són. I ara són cadets i que ja passaran a ser juvenil l'any que ve. I la veritat és que, bueno, doncs molt bé, perquè, bueno, hem anat emplenant les categories, hem tingut equip per cada categoria. Sí que és veritat que alguna temporada, doncs potser ens ha costat una mica, perquè depenem molt de les quintes que hi pugui haver en el poble, més els pobles del voltant. Llavors, hem tingut temporades que de prebenjamines potser teníem 20 i pico nenes i nens, perquè també n'hi ha, i ara, per exemple, bueno, aquest any sí que n'han començat moltes, però la temporada anterior en teníem una. Llavors, depèn molt de les anyades, de com van a les poblacions del voltant i de Sant Pere. Però, bueno, sembla que aquest any també s'està engrescant molta gent. També molts nens que s'estan interessant pel vòlei, juguen a l'institut i bueno, els interessa una mica, i bueno, a veure si de cara a la temporada que ve podem fer algun equip base que sigui íntegrament masculí, que siguin cadets i juvenils i algun infantil, i a veure si podem tirar endavant ara una línia masculina creant ja un base per ajudar els sèniors, no? Parlàvem del passat, parlem del futur una mica. Què n'espereu a curt termini del futur del club? Bueno, a curt termini, no sé si et refereixes a aquesta temporada. Aquesta temporada i en general, doncs, la temporada que ve, si veieu bones perspectives. Sí, bueno, els dos sèniors, pel que fa als dos sèniors, el que volem lluitar sobretot és per aconseguir l'ascens. Creiem que tots dos és possible, i bueno, l'objectiu ara, com que és relativament fàcil jugar a la fase final de totes dues competicions, doncs després l'objectiu és pujar de categoria, ¿vale? Mm. I de cara als altres equips és, bueno, simplement intentar captar més jugadors
i anar fent créixer la base, perquè, bueno, en quant a classificacions i competicions, pel base aquest any no hi ha ni ascensos ni descensos pel tema de la pandèmia i tot plegat, llavors únicament estan jugant per ser campiones de la categoria, però això no afectarà en un canvi de categoria per la temporada que ve. Per tant, mira, recuperar una mica el nivell i progressar elles pel que sigui tàcticament, tècnicament i el que pugui ser, però bueno, a nivell de competició doncs no afectarà. Però pels sèniors doncs seria això. L'objectiu principal ara és aconseguir l'ascens. Doncs bé, Mireia, esperem que pugueu aconseguir l'ascens pel que fa als dos sèniors i Merci. Moltes gràcies per atendre'ns i que tingueu moltíssima sort. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs nosaltres, que parlant del món del voleibol, posem avui punt i final a la nostra edició d'avui. Els hem acompanyat durant una horeta, hem parlat dels partits del Peralada, de la Unió Esportiva Figueres, i hem dedicat avui una bona estona a parlar del Club Voleibol Figueres i del Club Vòlei Sant Pere Pescador. Ho hem fet amb Jordi Jaume, president dels figuerencs, i amb Mireia Pont, vicepresidenta del Club Vòlei Sant Pere Pescador. Per tant, doncs, nosaltres que ens acomiadem aquí, els hem acompanyat des del punt horari de les 8 del vespre fins ara mateix que arribem a les 9, ho ha fet un servidor, Dani Pagès. Rebin cordials salutacions i nosaltres que tornarem el proper divendres ja, dia de Sant Jordi. Que passin una molt bona setmana. Des de Ràdio Vila Sacra, Dani Pagès i tot l'esport.